Videojocs. Per parlar-vos de Kentucky Route Zero, he de fer-vos abans una guia conceptual per deixar clar el marc mental idoni per entendre què transmet aquest joc. Imagineu-vos la bibliografia de Gabriel García Márquez, amb el seu realisme màgic, afegiu la filmografia de David Lynch amb el seu simbolisme oníric i subconscient, i mescleu-ho tot amb l'ancestralisme de l'Ilíada o l'Odissea d'Homer i el misticisme natiu americà. Si sou capaços de tenir aquesta imatge mental amb totes les seves subtileses entremesclades, esteu preparats per endinsar-vos a Kentucky Route Zero. Sounds good! En aquesta sort d'aventura gràfica conversacional encara inconclusa, encara no s'ha acabat, queda un episodi per sortir, creada per Cardboard Computer, seguirem l'intent del repartidor de mercaderies Conway d'entregar uns mobles antics a la misteriosa Ruta Zero de Kentucky. Acompanyats pel nostre fidel i ancià gos petaner, coneixem els locals de la zona en busca de la Ruta Zero, propietaris de gasolinera enmig del no-res, exploradors de mines abandonades, membres d'una banda New Age amateur en ruta per baix de la zona, nens que s'han separat de sons pares quan els van desnonar, i no són pas fantasmes el que trobarem, simplement estan tan perduts com nosaltres i s'afegiran a la recerca. Però el que sí semblen visions fantasmagòriques són els entorns que el camí ens depara durant el viatge. Granges properes a cementiris de l'època de l'expansió cap a l'oest, una tenda de souvenirs en un pantà que ja no visita ningú, un edifici d'oficines que, tot i no estar en rutes comercials ni tenir suficient volum de negoci, segueix funcionant per inèrcia. Tota la Ruta Zero sembla aturat en el temps, en record d'aquelles èpoques que semblaven millors. No és casual que, a més, el joc es desenvolupés durant la crisi econòmica inicial del 2008, ni que s'estrenés el primer episodi del 2013 quan ens deien que ja n'havíem sortit d'aquesta crisi, però tots veiem clarament amb quines concessions i pèrdues ho havien fet. Tots els personatges del joc han despertat en un món que captura aquell suposat somni americà, la promesa de prosperitat i autovàlua, però alhora es troben en l'hipnagogia tan junguiana, prèvia a l'estat oníric, on la lucidesa s'enfronta als enganys del món de la consciència i abraça aquelles idees del subconscient que són igualment vàlides. El somni ha mort, llarga vida al somni, semblen dir. No volien despertar creient que la vigília els faria perdre la felicitat, quan en realitat aquesta interrupció del son els ha fet obrir els ulls a una veritat més elevada. Tota Kentucky Route Zero s'ha dissenyat per reforçar aquest estat mental. No hi ha lluites ni cap moment de frenesí durant el joc. El nostre personatge camina molt lent, però molt decidit. Les converses s'han de llegir entre línies, estan atent a totes les subtileses. També l'estil visual, estilitzat i vectoritzat, ens empenya a deixar la nostra ment interpretar i, sobretot, projectar. Formar part de l'experiència és fonamental, fins al punt que, en el que jo considero un dels moments culmen del joc i que esteu sentint de fons, hem de triar la lletra d'una cançó que interpreten en directe uns companys de viatge. Si les eleccions que hem pres durant el camí tenen resultat al final, no ho podem dir. Però saber que el camí l'hem fet nosaltres, escoltant-nos, expressant-nos, facilita fer el següent pas sense por. I la Ruta Zero s'obre davant nostre, per fi, però mai sabem on acabarem arribant. I està bé, perquè els mapes de la vida habituals ens han enganyat. I només l'observació del moment, de l'ara, l'escolta del nostre interior més actual i sense barreres ens aproparà al destí. La èpica material dona pas a la mística emocional. Esto es algo que conecta con la última reflexión que estabais haciendo en la sección de Ari, ¿no? En el fondo, esa idea de búsqueda, de necesidad de romper con los paràmetres establecidos. És complicat parlar de Kentucky Route Zero perquè és un joc que sempre es diu molt de molts jocs, o de pel·lícules, o de llibres. No, és que l'has de viure, és que és molt difícil d'explicar, perquè és un joc que aparentment no va de res. És una mena, per això ho comparava amb l'Odissea, que tothom sembla, o l'Odissea, sobretot més l'Odissea que no l'Ilíada, no? Perquè l'Ilíada és la guerra de Troia i l'Odissea és la tornada a casa, no? Que és aquest que tu et vas trobant coses molt estranyes pel camí, però que en veritat no és el que trobes, és el que significa que trobes. És el camí de l'heroi, no?, que es diu. Sí, més o menys, però no exactament. És que els personatges que tu trobes no són personatges que t'aporten coses a tu, és que inclús tu els hi aportes coses als personatges. És una sèrie de gent perduda en un món que aparentment és perfecte, però que realment no ho és, que ha perdut aquest vel de realitat, no? Això que parlàvem de Jung i l'estat hipnagògic, que és allò que es troba entre el son, és a dir, entre estar... El sueño i la vigília, no? El sueño i la vigília. Està allà enmig, que diuen que és el moment ideal per descobrir la veritat, descobrir l'essència de les coses. Aquest joc
quan tu estàs jugant, el primer que té una banda sonora com esteu sentint... És aquesta, no? Vale. Això és la cançó, que per mi és el moment central, i és molt impactant quan tu has de triar les frases que dirà. Aquí estem sentint la versió que han fet uns, no? Però la lletra pot dir una cosa o una altra, clar, al final tu estàs transmetent el teu estat d'ànim com a jugador. És un joc que aconsegueix que siguis molt honest amb tu mateix. No és allò de, diré això perquè crec que el personatge ja diria això. No, acabes volcant-te. És a dir, implicar-se és fonamental, ja ho he comentat. Ai, però no sabia que no havia acabat el joc. Que són d'aquests que són episodis... Van estrenant episodis, ara van dir que en farien 5. Aquest any n'ha de sortir a l'últim, suposadament. Però des de 2013. Des de 2013, cada any o cada 2 anys han tret un episodi. Jo he jugat fins al quart, i ara falta l'últim, que se suposa que sortirà ja, si és que no ha sortit. De fet, l'altre dia no el vaig trobar, el 5, que encara no s'ha sortit. Però vaja. I això és un joc que ja us dic, aquest sí que convido molt a jugar-lo, a més és molt... No fa falta ser un bon jugador per jugar-lo, perquè és caminar, d'acord? Llavors, què us sembla? Nois, anem a l'agenda o anem a l'agenda o voleu comentar alguna coseta més? Sí, em sembla bé. Vinga, va, per un dia que podem fer agenda. Vinga, va, que sí.